esperem. Fins ara. Fins ara. L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal patrocina aquesta secció. Nosaltres avui al País Quilòmetre Zero ens trobem a Os de Balaguer, estem fent el programa en directe des d'aquí, des de la plaça de la Font del municipi, i la Ruth, d'alguna manera podem dir que ella normalment el seu dia a dia està al Departament d'Esports de Lleida Televisió. Exacte, sí. Jo em pregunto, avui has vingut cap aquí, estem fent el programa juntament amb la Carla, però suposo que has tingut algun moment per fer una fullejada a la premsa comarcal i estar una mica a l'idea de l'actualitat d'avui. No? I tant, és que l'avantatge de la premsa comarcal és que puc sortir de la tele i estar informada i saber tota la informació esportiva i no esportiva, evidentment. Exacte. Per tant, he tingut un momentet i en un momentet he sabut tota l'actualitat, fitxatges, incorporacions, de tot. I és que, de fet, hi ha moltes edicions. Tenim el Portaveu, la Palanca, el Segre.com, Nació Digital, també en aquest cas, no estem parlant només de premsa escrita sobre paper, també hi ha Nació Digital /Lleida, que la trobem a la pàgina web, també l'Avenç de Palau d'Anglesola... I l'Avenç del Palau.cat, Carrilet i el Barret Picat, entre d'altres. Déu-n'hi-do la premsa comarcal que tenim aquí a Lleida. Nosaltres en tenim aquí una repassada. En fem un cop d'ull per a veure si ens hem perdut alguna cosa? Va, doncs a veure. L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal ha patrocinat aquesta secció. La vostra visita i que ja sabeu que començo a fer el foc. L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal patrocina aquesta secció. Silenci. La Copa de Joves Promeses de Piragüisme que avui s'està celebrant aquí a la Noguera Pallaresa segur que serà un dels arguments que figuraran a les pàgines de les capçaleres de la premsa local i comarcal de l'Alt Urgell i del Pallars Sobirà. Capçaleres com ara l'Església d'Urgell, de l'Alt Urgell, però també capçaleres mitjans digitals i de premsa escrita com el diari de la neu.cat o Pallars Digital, la secció de la Nació Digital. Són els mitjans que millor transmeten les informacions a casa nostra, els que coneixen més i viuen més els fets locals i comarcals i els que cada setmana, dia, mes, amb diferents periodicitats porten fins a la casa de tots els veïns aquelles notícies que més els afecten i són més pròximes. L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal ha patrocinat aquesta secció. Tenim la... L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal patrocina aquesta secció. Ostres, ara ho estic veient, Diana, que finalment aquest incendi que vau tenir aquí a Martorell, a Palau de Can Sunyer, ja s'ha estabilitzat, Sí, de fet, 32 dotacions dels bombers de la Generalitat de Catalunya van estabilitzar ahir al vespre aquest incendi que, per sort, no va afectar cap zona habitada, eren tot una zona de boscos, forestals i tal. Malauradament, doncs sí que tenim molts incendis. Aquí al Baix Llobregat hi ha incendis. Bé, sempre es pot estar informat a través de la premsa comarcal, perquè és això, ens agrada tenir la informació de rigor del nostre territori. Tenim moltes capçaleres, també, per aquí al Baix Llobregat. Sí. Després t'explicaré també tot que ha sortit a les premses, perquè va ser una notícia molt mediàtica. A Collbató, concretament, es va ensorrar un habitatge, una casa que va explotar, i va ser una notícia molt mediàtica i que, de fet, va sortir a totes les notícies, a totes les portades de la informació comarcal del Baix Llobregat. Ja saben, a través de l'Associació Catalana de Premsa Comarcal trobem moltes capçaleres com aquestes. Les direm, capçaleres com del Delta del Prat de Llobregat, els llaç de Molins de Rei, el 777 Comunica i el 777.cat d'Esparreguera, l'informador de Martorell, que és aquest que tenim aquí, la Vall de Vers de Sant Just d'Esvern i fet a santfeliu.cat, que també és una altra de les digitals, en aquest cas de Sant Feliu de Llobregat. Sí, perquè realment l'Associació Comarcal, l'Associació Catalana de Premsa Comarcal acull totes aquestes capçaleres que has enumerat i sobretot per un objectiu concret, i és apropar l'actualitat diària. A nosaltres, al País Quilòmetre Zero, a les televisions locals, la informació diària del nostre territori ens agrada, per tant, jo crec que podem anar revisant a veure si ens hem deixat alguna cosa, perquè notícies... Quina vols? A veure, el llaç, va, o el 777. Vinga, va, anem a revisar. Seguim mirant, senyores i senyors, a veure.
A veure aquí. L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal ha patrocinat aquesta secció. L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal patrocina aquesta secció. Rosó, avui A estem veure. aquí a Sant Pere de Ribes i Sí. jo t'he de fer una pregunta. Digue'm, a veure. Aquesta nit us quedeu per aquí? Aquesta nit, ostres, complicat, perquè n'hi ha uns quants que ja anem cap a casa i els que fan la ruta al cap de setmana, jo em sembla que aquesta nit ja dormen cap a les Planes d'Hostola, que demà han d'estar ben aviat. Per què ho dius? A veure, ui, Doncs què mira, m'ensenyes? Rosó, perquè no us podeu perdre això d'aquí. El Tinglado. Què és el Tinglado? Doncs és un festival gratuït de Sí. cultura catalana que es celebra molt a prop, a Vilanova i la Geltrú, Sí. i on s'hi poden trobar concerts, teatre i moltíssimes coses més. Ostres, pinta molt bé, Pinta això. molt bé. I a veure, això on t'ho trobo, la informació? Al Diari de Vilanova. Diari de Vilanova. I per internet, si me'n vaig... Doncs també tenen pàgina web, diaridevilanova.cat. diaridevilanova.cat. Val, mira, jo com que tinc festa a partir de demà, potser m'ho munto. Si em quedo aquí i vull anar a Sitges, per exemple, per aprofitar també, què? On te puc trobar informació i cosetes per... Doncs ho tens tot preparat, dic Júlia? tot per tu, Rosó. Mare meva. L'Eco de Sitges. L'Eco de Sitges. En aquí també trobem tota la informació Correcte, del territori. i també té pàgina web. També pàgina web. ecodesitges.cat? Correcte. Ui, l'he endivinada. Doncs ja ho saben, senyores i senyors, si volen informació del territori, en aquest cas del Garraf, la troben a Diari de Vilanova i a l'Eco de Sitges, de l'Associació Catalana de Premsa Comarcal. Jo crec que amb això, deixa'm, que a Sí, mi jo m'ha te'ls agradat dono. molt el territori, jo vull quedar-me ben Tu mires, informada. a veure si et convences per quedar-te Va. uns dies. Jo crec que sí, Algo farem. I si no, a veure, perquè tota la gent que ens està veient i ara parlaves d'això del Tinglado, per mantenir la gent informada, podem fer alguna cosa pel País Home, Quilòmetre jo crec que ara Zero? la gent té moltes ganes de veure-ho. Sí, no? I estava pensant, et faig una proposta, a veure Va, què una en altra, penses. ui, va de propostes Una proposta. avui. Va. Què et sembla si durant aquests dies el festival comença avui dijous Sí. i és fins al diumenge? Sí. Què et sembla si fem alguna connexió en directe des de Canal Blau, des del Tinglado, perquè els espectadors doncs, puguin veure de què tracta aquest festival i com és? Genial. El diumenge, per exemple? El diumenge ens va bé, sí. Va, doncs vinga. Escolta, busquem alguna cosa més aquí a la premsa de l'Associació de Premsa A veure, què Catalana Comarcal i a veure si així es podem omplint el programa. A veure, Vinga. mira aquí, en el Diari de Vilanova... Ui, Mira això. L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal ha patrocinat aquesta secció.